Al segle XXI el que està sobre la taula és que el guanyarà l'esperit individual, és a dir, aquell emprenedor que sigui capaç de lluitar per la seva pròpia idea. La gent vol estar tranquil·la i estable, però aquest pataplaf, quedar-se estable, és patològic, perquè és estàtic. Aleshores, una baldufa, que és com un triangle invertit, té tres vèrtexs, l'emocional, la racional, la física. Com que aquest equilibri inestable és molt difícil d'aconseguir, el que tendeix a fer la persona és allargar una d'aquestes facetes. I aleshores aquesta baldufa acaba caient com un triangle molt estable. Nosaltres estem en equilibri inestable i no és cap problema que caiguem, o no és cap problema que haguem de cada dia portar l'energia perquè estiguem drets en equilibri. Forma part de la vida, això. Aleshores, aquesta dinàmica de l'equilibri inestable requereix d'un centrament, saber qui ets i què fas i per on te vas. I això o t'espaviles tu a saber-ho o no ho sabràs mai. I difícilment acabaràs tenint el que vols si no saps el que vols, vaja. És com la pel·lícula Matrix amb el diàleg del Neo i el Morfeo. Quan li pregunta que, escolta'm, tu quina pastilla vols prendre, la blava o la vermella? Blava, ets un esclau, vermella, ets l'amo del teu destí. Ser amo del teu destí, evidentment, no és fàcil, però al final és el que et dona llibertat. I la llibertat és el que ens fa que en un moment determinat podem aconseguir el que nosaltres vulguem. L'actitud d'aprendre és bàsica. Tot el que pugui venir a través de la formació, millor que millor. El coneixement, els contactes, les relacions que et dona la formació acadèmica són importants pel dia de demà. S'ha d'estudiar si un vol estudiar i no s'ha d'estudiar si un no vol estudiar. Però aprendre s'ha de voler aprendre sempre. Tota l'energia del segle XX s'havia enfocat a dinàmiques en les que les grans empreses manaven per sobre de les persones. Al segle XXI és com si estiguéssim patint una quarta glaciació i els grans dinosaurios es moren a les glaciacions. Triomfen els mamífers, els que tenen capacitat d'adaptació, que són flexibles, que són dinàmics, que són àgils, que són ràpids. Això ho és l'emprenedor. Per tant, més que lluitar contra, jo diria que és caminar a favor d'un mateix. Tenim una mobilitat i una finta especial per poder moure'ns cap on volem en el moment que volem i passar per davant els grans transatlàntics, monstros que els hi costa i tarden. La micro té moltes més facilitats a l'hora, en època de crisi, de buscar altres alternatives que la que pot tenir una gran empresa que pot quedar més agafada. Un emprenedor autèntic el que sap és que no té competència, perquè està en la seva essència, està treballant des de la seva imaginació i està treballant des de la seva il·lusió. És un gran exèrcit sumar emprenedors, perquè tots tenen clar que el seu projecte és bo. El segle XXI és femení, és una dona embarassada, que és la gestació d'alguna cosa nova. El segle XXI necessita de crear constantment valor positiu. Jo diria que tot gira entorn a l'amor. Jo no vull semblar pas naïf, és simplement pràctic. Si a una persona li dones amor, et retorna amor. Hem de generar complicitats, hem de generar sinergies entre empreses que combreguin amb aquest mateix ideal de ser útils. L'única manera de canviar dinàmiques pernicioses i negatives és així. Sigues legal, actua amb consciència, actua amb confiança, busca la confiança i amb amor. Com més entrega incondicional hi ha, tant en un mateix com en els altres, més fàcil és crear valor. Tots plegats anirem a una. I el que és més important no és tenir absolutament cap vergonya. No pors. Les microrevolucions al final aconsegueixen canvis molt grans.